Bona nit, benvinguts a la Ronda Canal Català. Queden només 2 dies pel gran clàssic. Estem tots els culers desitjant veure el Madrid pel retrovisor, però no un partidet, sinó molts, com ja portem uns quants anys estant acostumats. Cristóbal Cheseny, suposo que estaràs amb mi. Bona nit. Jo tinc no 2, sinó 4 retrovisors ja preparats per donar-li una a Casillas, una altra Anirem a al Cristiano l'estadi Ronaldo. tots els companys d'Ona FM amb els retrovisors. Exacte. I moltes ganes, perquè hem tingut una setmana de molta activitat, de moltes notícies. Programón! Cada matí al Fora de Lloc, a Ona FM. De 7 a 12. Nacho, Julià, Perico Il·lustre i Andy Culer, tot s'ha de dir. Sí, bueno, home, jo aquesta setmana, francament, també estic preocupat del nostre derbi particular en Madrid. Amb l'Atlètic de Madrid. Amb l'Atlètic de Madrid és el que més em preocupa, vull dir, aquesta història de Madrid-Barça, a veure qui la tiene más larga, francament, a mi, la veig una mica des de lluny, tampoc em preocupa tant, però vamos. Parlarem de l'Espanyol. Alfredo Martínez, espero que cantis molts gols del Barça. ¿Qué tal? Buenas noches. Yo creo que ya se acabó de hablar fuera del campo y que empiecen ya a hablar los jugadores, que es lo que tenemos todos. Exacte, i a tu escoltar-te, a la Sí, televisió gracias, d'Onda Cero. Jota, Javier Hola, Jorge. ¿qué tal? Ahí ando mirando por el retrovisor. Exacte, aquest és del Madrid, l'heu vist Es la molts cops. realidad. Ten cuidado, no te pases muy de largo, ¿eh? La realidad es que a lo esta mejor no noche te da yo tiempo estoy a ver. mirando por el retrovisor, el de izquierda, el de arriba, la derecha. A lo mejor te pasan tan largo que ni te enteras. A lo Puede mejor ser, acabáis puede ser. como tu antiguo programa, el que te hizo popular, aquí hay tomate, a tomatazos. Puede ser, ¿Podría pero ser? en estos momentos yo miro el retrovisor. Javier Jorge i Julio Salinas, tal? jo crec que no se l'ha de presentar. El Tots sabeu que és un gran ballarí. El problema de mirar el retrovisor és que moltes vegades no te'n dones compte i t'ha passat ja i arribat a la meta. Sí, exacte. I estàs mirant el retrovisor i usted ya ha arribat a la meta y ha arribat el último. Han hecho una viñeta hoy en el Diario Sport que me ha hecho mucha gracia, que salía el 600 del Real Madrid con los retrovisores mirando atrás y detrás era el coche del Barça, que era una pisonadora que venía por detrás.